Si tu t'has criat parlant en valencià, t'has enamorat en valencià, has fregat en valencià, per què no has de fer-ho en valencià? Que necessitem com més comptes en valencià /català, millor. Com esteu? Jo sóc Fran Tudela, o més conegut com a Cabra Fotuda. I qui sóc jo? Sóc un pallasso valencià en internet, un joglar del segle XXI. Què és Cabra Fotuda i com va començar? Va començar fa un parell d'anys ja, la veritat és que el temps passa volant. Jo vaig començar fent vídeos en anglès, curiosament, però la veritat és que no era el meu. Decidir tornar-me'n ací i començar a fer vídeos en valencià. D'on naixen els personatges de Cabra Fotuda? Naixen de la realitat. Al final, jo he viscut en valencià, he anat a l'institut en valencià, a l'escola en valencià, he anat al metge en valencià i de cada personatge que he anat trobant-me durant la meva vida me'ls he apropiat i m'he convertit en ells. I d'ahir naixen els personatges. Com va rebre el públic valencià el meu compte? Crec que prou bé, la veritat. Jo vaig començar en octubre del 2020 i en novembre del 2020 ja tenia 13.000 seguidors. Va ser pegar un esclafit i de sobte rebre missatges i persones que començaren a seguir-me que jo em vaig quedar esquallat, no sabia què dir. Jo no sabia que els meus vídeos podien arribar a tindre tanta repercussió. És igual si és de política, d'economia, d'història o d'humor o de cantar en valencià, en té igual el contingut que siga, però fem-lo en valencià, perquè si no el fem en valencià el que estem fent és deixar la llengua morir. I fins ací la meua aportació.